Dance me to the wedding now and dance me on and on. El monestir de fons, bona música, relaxant, sol que acompanya, jocs i molts llibres per ser llegits. Així han passat el matí de diumenge aquestes famílies santcugatenques que han participat de la darrera activitat del curs de l'Institut de la Infància a Sant Cugat, Llibres a la Fresca. Un taller que engloba el que des de l'entitat han estat treballant durant tot el curs i que respon al model de família pel qual l'Institut de la Infància a la ciutat aposta, com és el de passar temps plegats, el de crear, pensar i fer volar la imaginació en família, en definitiva, el de compartir i crear vincles. Aquí no hi ha nens hiperactius, que és una cosa que està molt de moda, que no neguem que hi ha casos, però que hi ha una generalització d'un trastorn moltes vegades sobrevalorat. I aquí veiem que quan els nens estan ben atesos, estan acompanyats, estan en un espai de vinculació, sobretot, i les famílies estan en un espai de vinculació també ben ateses, tothom està bé i d'això es tracta. Que es puguin trobar amb altres famílies de la ciutat, com abans, que s'anava a la plaça i es trobaven, que ja no passa, i que puguin vincular-se entre ells d'una manera tendra, tova, com si fos un bressol, no? Diguem, com un niu. Els jardins del monestir han servit d'escenari per a aquest pícnic d'intercanvi literari. Estar en contacte amb la terra i amb els llibres em sembla que és una barreja molt constructiva. Que a vegades podem estar amb els nostres fills sense que estiguin necessàriament jugant o corrents o enganxats a una pilota. I bé, és una manera també d'apropar potser altre tipus de llibres que no tens a casa o que no els veus habitualment. És un entorn relaxat per que ells aprenguin, juguin i disfrutin del dia. Hemos leído el cuento de la nube. Dos cuentos de la nube y dos cuentos de la vaca. Sí, son cuentos nuevos que no conocíamos, ¿verdad? Y hemos jugado con las frutas y las verduras. Sí, con las cositas de la cocina. Sí. És la primera vegada que he vist una activitat com aquesta, perquè jo soc d'un poble de la costa, no ho havia vist mai. Em sembla molt interessant per a l'ambient. Primer perquè els nens doncs, es familiaritzen amb els llibres, probablement tots ho estan, però potser no tant. No? I crec que és molt interessant perquè estan en contacte amb la natura i perquè, a més, aprenen a escoltar música. Em sembla una idea molt ben trobada. I que coneguin altres nens, que vegin que en un ambient així tranquil també s'ho passen bé. La delegació local de l'Institut de la Infància tanca, per tant, un curs de ple creixement i amb l'èxit obtingut a l'activitat Petits Grans Llibres. Al setembre tornaran a presentar un paquet d'activitats entorn a les famílies amb nens de 0 a 3 anys i també per adolescents.